spirits up. We're here tonight, and that's enough. Simply having a wonderful Christmas time. Simply having a wonderful Christmas time. The party's on, the feeling's here, that only comes. Ja fa 8 anys que Ramon s'encarrega de muntar este Betlem per a la localitat de Canet d'en Berenguer. Es tracta d'una gran representació de 35 metres quadrats en la qual hi ha més de 250 personatges i prop de 200 animals. The choir of children sing their song. I enguany a menys poble perquè han distribuït més que se veja més territori, més muntanyes, que estiga més esplayat tot el terreny. Val la pena veure'l i si veniu ho comprovareu. El Betlem comença amb l'anunciació de la Verge, passant pel moment de l'empadronament, la recerca de la posada, el naixement, tota una sèrie d'escenes correlatives que porten a contar la història de l'Evangeli. La motorització aconsegueix donar més vida a este Betlem. L'aigua, el molí, una senyora donant de menjar per als ànecs. Són més de 20 escenes les que compten amb moviment. Crida l'atenció l'escena en la qual uns xiquets juguen amb els gronxadors mentre el iaio cuida d'ells, o l'escena d'Egipte, una instantània renovada d'altres anys. Un mes de treball li ha dut muntar esta estampa nadalenca en la qual tots els edificis són contrets artesanalment per ell. Ramon va començar a muntar este Betlem a casa i la seva il·lusió i sentiment nadalenc li han conduït a ser l'artífex d'esta gran representació nadalenca tan important en aquestes dates per al poble de Canet. The mood is right, the spirit's up, we're here tonight.